En diuen el gran desconegut, és aquell impost que només paguen les persones que reben una herència. Aquest tribut, que s'havia creat per castigar aquells hereus que gaudien immerescudament de la fortuna dels pares, s'ha convertit ara en un peatge que afecta principalment a les famílies de renda mitjana. Pensant-se que tenen un patrimoni de lo més normalet dintre de lo que és la família catalana d'avui en dia, se'ls tracti com si fossin grans fortunes i l'impost se'ls emporti el 15, 20, 30% del total de l'herència. I que, en canvi, les grans fortunes, les reals grans fortunes, tenen mecanismes absolutament legals perquè se'ls desgravi el 95% de l'herència, per exemple, o, forçant una mica més, anar-se a viure en una altra comunitat que tingui establert una deducció del 99% sobre aquest impost. I no només es queixen per això. Catalunya és la comunitat que més paga, a molta distància de la resta, que en alguns casos, com el País Basc o Madrid, l'impost que han de pagar és tan sols de l'1%. Una herència de 250.000 euros a Catalunya tributa de l'ordre de 39.000 euros, així són números rodons. Quan resulta que aquesta mateixa herència a Madrid, que ha tingut en compte aquesta situació sobre l'impost que era injusta per a les classes mitges i ha reformat la llei, fent una desgravació al 99%, doncs a Madrid, en contra dels 39.000 euros que es tributen aquí, es tributarien per la mateixa suma 405 euros. Són moments difícils per a l'economia familiar i és per això que temes com el de la reforma d'aquest impost estan a l'agenda política. Molts dels partits polítics catalans ja s'han mostrat a favor d'una reforma del tribut, però de ben segur que caldrà esperar com a mínim un any després de les eleccions al Parlament.